En aquesta sala ara buida, 12 comensals van viure un sopar multisensorial. Cada plat anava acompanyat d'estímuls visuals i auditius que feien del sopar una òpera culinària. Després de l'experiència, els creadors del Somni han estat analitzant minuciosament les reaccions dels convidats. Amb un equip d'antropòlegs han començat a revisar cada una de les imatges per esbrinar quines sensacions van viure està un antropòleg mirant la cabina i diu clar, depèn de si mires a la dreta o a esquerra, vol dir que millor estàs recordant o estàs creant, no? Ells tenen les seves teories i, per tant, saps si... Quina, quina, quina part del cervell estàs activant amb cada impuls que tu dones, no? No és el mateix mirar cap avall que mirar cap endavant. Cap endavant tens una, un tipus de percepció determinada i cap avall tens més la part cinètica, no? Quan hi ha moviment, es despista. Depèn de quin color el menjar té un gust o en té un altre. I això és el que estem investigant. Va ser el que preteníem que fos, és a dir, un, un lloc de, de reflexió, de viure una experiència molt potent i en aquest sentit eh, el que es va viure, és a dir, va ser justament això, va ser una experiència molt gran en què la cuina el restaurant en si es converteix en un en, una, en un altre espai, un espai on te passen moltes més coses. I era justament el que preteníem explorar i veure, no, a través dels convidats que van venir com com reaccionaven, què passava. Ara comença la nova etapa del somni, aquella on es procurarà fer arribar aquesta experiència artística al major nombre de gent. Perquè això és un camp obert, eh, el món del videoart evoluciona molt ràpidament, de la música, de les noves tecnologies, els restaurants busquen noves coses, eh, els camins s'han d'anar obrint, la gent vol que passin coses, vol emocionar-se i, i la cuina és un vehicle fantàstic, nosaltres l'hem explorat. La nostra intenció és democratitzar-ho el màxim possible perquè no sigui una cosa elitista per tots i per això això ho, ho hem instal·lat aquí a Santa Mònica durant un mes, perquè la gent en pugui gaudir. Òbviament, gastronòmicament no pot ser, no ho podem fer, però sí de, de la vivència i, i del treball d'aquests artistes, que val realment molt la pena. Eh? El projecte del Somni va arrencar ara fa aproximadament 6 mesos i han participat una seixantena d'artistes. Ara s'espera poder exportar aquest format a altres ciutats del món. Barcelona n'ha estat la pionera.